La World Travel Market de Londres ha obert les portes avui de matí amb excel·lents perspectives per a les Balears. La força de la lliura enfront l'euro i la bona marxa de l'economia britànica fan preveure que la temporada de 2015 serà tan positiva com la d'enguany, en la qual superaran els 3 milions i mig de turistes arribats del Regne Unit. Balears presenta un guany un stand de 350 metres quadrats d'Intur Espanya dividit per la promoció específica de cada illa. Els operadors turístics principals estan contractant els hotels amb exclusiva, fet que permet als empresaris pujar preus. Els britànics han augmentat un 9% la despesa a les Balears aquest estiu i l'atur al Regne Unit es troba per davall del 7%. La preocupació del sector és que el turisme d'alcohol, sexe i drogues a Punta Balena no torni a ser protagonista de moltes portades l'estiu que ve. Per això, ahir mateix el govern va iniciar la campanya Balears On, a dos dels diaris britànics principals, The Sun i The Sunday Mirror, amb una audiència de 10 milions de lectors, per mostrar que Balears ofereix un producte de qualitat al marge dels accessos d'un carrer determinat de Magaluf. L'executiu també reunirà amb l'Associació d'Agències de Viatge i Operadors Turístics per explicar tots els projectes que s'estan fent per modernitzar Magaluf i la futura declaració de zona madura. Aquesta declaració de Magaluf com a zona turística madura que se farà segurament enguany obligarà en el reposicionament de la planta turística no només hotelera i per tant totes aquestes mesures, a part de les campanyes mediàtiques, pues, ajudaran a pal·liar pues, aquelles males anècdotes i males notícies que varen poder tenir. Demà, en la presència del president Balzà, els artistes britànics Gilbert and George, molt famosos al Regne Unit, faran d'ambaixadors de les Balears explicant la seva vinculació personal i professional amb l'arxipèlag, on varen ser protagonistes de la Nit de l'Art a Palma l'any passat.